Bona tarda. Abans de res, jo volia agrair al Ricard Guerrero per convidar-me a fer la presentació i participar en una jornada com aquesta, on bueno, farem una mena de commemoració del Dia Internacional de les Dones. En primer lloc, jo només volia fer una mica de referència al títol de la jornada, que tenim com tres cultures o una sola cultura. I només volia una mica situar d'on parteix aquest plantejament i volia donar una mica la meva visió i el que jo he viscut quan vaig començar a estudiar la carrera a Veneçuela. ¿Vale? Bueno, en primer lloc, dir que aquest plantejament de les dues cultures bàsicament estableix un diàleg d'un no diàleg entre el que és les ciències i les humanitats i en principi bueno, es pensava que no hi havia aquest diàleg i que parlàvem idiomes diferents i per tant bueno, això va ser un plantejament dels anys 50, de 1959 i això va anar evolucionant i en els anys 90 va aparèixer un llibre del John Brockman que es deia La tercera cultura més enllà de la revolució científica. I bàsicament el que venia a dir és que en algun moment hi havia d'haver-hi un diàleg perquè si no hi havia un abisme entre aquestes dues línies de pensament que eren molt importants i de fet es va donar un fet de que els científics van començar a haver d'explicar el que feien d'una manera comprensible. I això va establir una mena de ponts de comunicació i per tant aquí es diu que va sorgir aquesta tercera cultura, que no era només que aquesta mena de diàleg. De fet, això em va semblar molt important ara fer-lo servir aquí perquè aquest sorgiment d'aquest plantejament es va fer amb un seguit de reunions que es feien entre pensadors de temes molt diversos, un d'ells l'origen de la vida o l'evolució, i van participar professionals de diferents àmbits com físics, filòsofs, psicòlegs, biòlegs, informàtics, o sigui, diríem que teníem representants tant en l'àmbit científic com en l'humanístic. I de tots els que van participar, només hi havia una dona, que va ser la Lynn Margulis, que va participar en aquesta mena de diàleg que es va establir i, per tant, trobo que aquest títol de la jornada d'avui també representa una mica com la representació de les dones dins aquest món tan important era una mica petit, diríem. ¿Vale? I bueno, el que us comentava, jo vaig fer la carrera a Veneçuela i la vaig fer en una universitat que es diu Simón Bolívar. Es va fundar en 1967 i és una universitat experimental on només es donen carreres tècniques i científiques. O sigui, tots som científics. Hi ha matemàtiques, biologia, química, física i tota mena d'enginyeries. Però és curiós que la primera cosa que ens feien quan arribàvem a la universitat és que havíem de saber que cada trimestre, que era com estudiàvem, havíem d'aprovar un seguit de crèdits d'assignatures humanístiques i era obligatori i no podies acabar la carrera sense aprovar aquest seguit de crèdits i teníem tota una mena d'assignatures que podíem triar de cinema, d'altres cultures, de literatura, de teatre i la missió, de fet, quan preguntàvem i per què, si jo vull ser matemàtic i sempre ens deien que mai arribaríem a ser un científic al 100% si no sabíem comunicar el que fèiem, si no sabíem parlar, si no sabíem llegir, i que per tant havíem de cultivar i de potenciar aquesta part humanística. I això també ens ajudaria a ser sensibles davant de la realitat que ens envoltava, perquè la ciència s'havia d'integrar en un conjunt. I trobo que quedava molt bé donar aquesta experiència que no sé si és gaire comú, però que jo la vaig viure en primera persona i que trobo que va ser molt enriquidora per mi. I bueno, ara mateix treballo al Museu de Ciències Naturals de Barcelona i és una plataforma també on els científics
hem de comunicar la ciència que fem. I això ens obliga també a tenir aquest diàleg entre les humanitats i les ciències, perquè tot això que fem, si no, no podem comunicar-lo. Els que han de rebre la informació, pues, tampoc té molt de sentit si no ens donem a conèixer. I bueno, això bàsicament era la meva presentació, per situar-nos una mica. Avui tenim dos presentacions que podríem quasi gairebé situar-les en això de la ciència i les humanitats. I bueno, a continuació escoltarem a la Mercè Berlanga, que ens parlarà de la biopoesi a la metagenòmica, per a què serveix això que investigo. I Mercè, tot teu. Bé, bona tarda. En primer lloc, agrair aquesta iniciativa i també em sento estranya perquè és la primera vegada que em conviden a una conferència científica, humanística, intentaré donar aquestes vessants, només per el simple fet de ser dona. Això ja tenia el 50% quasi guanyat. Ara queda la resta del 50% que he de demostrar realment doncs, el per què serveix allò que investigo. Bé, tenim que des de fa 3.800 milions d'anys hi ha una successió contínua i evolutiva, de tal manera que ara trobem una enorme diversitat de criatures que poblem el que diem de forma així comuna, la pell, la biosfera del nostre planeta, que és la Terra. De totes aquestes criatures, aquí teniu algunes d'elles que poblem, només una ha estat capaç de no solament mirar, sinó de fer-se preguntes. No solament mirar, fer-se preguntes, sinó trobar respostes. Això és essencial. Respostes que poden ser més o menys encertades i que el temps, els coneixements acumulats, són els que han donat resposta. Suposo que de tots aquests ulls que miren al cel heu trobat aquell que pensa. Teniu la representació, aquesta és una tortuga, un au, un felí i, evidentment, l'espècie humana. Ja amb els ulls podem reconèixer aquesta diferència. Som animals, però uns animals especials. Tenim aquí la història de la vida. La història de la vida té 4.550 milions d'anys i és la història de l'origen del nostre planeta. Llavors tenim que si observem detingudament, pràcticament durant tota la nostra història d'evolució del nostre planeta, des de ben a l'inici, des de l'origen de la vida, tot està poblat amb una sèrie de criatures que fins fa poc eren invisibles. Són els microorganismes procariotes o els bacteris. Són els bacteris els que, gràcies a aquest tipus de microorganismes que en principi no sabíem de la seva existència, els que han preparat la Terra, i aquí teniu un exemple d'evolució de la nostra atmosfera, han estat els microorganismes, els bacteris, el que han propiciat unes determinades condicions i han propiciat que durant, des de l'origen de la vida fins a la nostra actualitat, nosaltres hem aparegut i ara som els responsables d'intentar donar respostes a tota aquesta història de la vida. La microbiologia hem dit que és una ciència recent, i és una ciència recent perquè teníem un hàndicap, i és que estudia els microorganismes que són invisibles a l'ull nu. Per tant, necessitàvem un avançament tecnològic que no sempre hem tingut a l'abast. Llavors, la microbiologia estudia quatre grans grups d'organismes. Un d'ells és una miqueta dubtós, però els englobem dins del que estudiem els microorganismes. Són els virus, els bacteris o cèl·lules procariotes, l'origen de la vida. Tenim
fongs unicel·lulars, en aquest cas d'aquí, són llevats. Per exemple, els que utilitzem en la fermentació de la cervesa, del vi o del pa. Aquests són els microorganismes que nosaltres hem estat utilitzant. I això és una cèl·lula eucariota. I per últim tenim un altre gran grup de microorganismes que estudiem dins de la microbiologia, que són els protists. Aquí, fixeu-vos, aquesta micrografia colorejada artificialment, sembla ser que ja estava predestinada a exposar-se aquest dia amb aquest color, que és el, teòricament, el que relaciona amb el dia de la dona. Aquest és un protist, és una cèl·lula unicel·lular, en el qual aquest és concretament un tripanosoma, és un microorganisme patogen. Després sortirà en un dibuixet. El que és molt important és que aquest protist de vida lliure, fixeu-vos en la mida, són molt semblants de mida amb unes cèl·lules que nosaltres tenim que podeu reconèixer que són els glòbuls vermells. Són els glòbuls vermells molt característics perquè són una cèl·lula molt especial que ha perdut el nucli. D'això es veu aquesta forma de dònut. Simplement per observar, per donar-nos una idea de com són les mides, aquí tenim una escala des de l'Armstrong fins a una escala de 10 metres. Nosaltres, els éssers humans, ens movem entenent molt bé escales de decímetres, centímetre, al metre. Més petits d'aquestes mesures ens costa veure. Llavors tenim que el poder de resolució de l'ull humà, el poder de resolució vol dir la característica o la capacitat de veure dos punts perfectament nítids, separats, és de 0,2 mil·límetres. Alguns, jo per exemple, tindria un poder de resolució pitjor, però la mitjana és de 0,2. Per tant, qualsevol criatura, qualsevol microorganisme per sota d'aquest poder resolutiu de l'ull humà és invisible. Posteriorment, aquest avançament tecnològic importantíssim en el desenvolupament de la microbiologia ha estat el microscopi òptic, que ja ens permet veure criatures, organismes, amb mides molt petites. Nosaltres, els microbiòlegs, estudiem organismes petits al voltant d'aquest micròmetre, que són la mida que habitualment tenen els bacteris. I per últim, també un altre avançament tecnològic, una miqueta bastant més posterior, és una altra eina, el microscopi electrònic, que ens permet veure altre tipus de criatures, que són els virus. Bé, hem comentat que la microbiologia neix d'un avançament tecnològic. I l'avançament tecnològic va ser en el segle XVIII, pràcticament, el XVI, en el XVII o XVIII. Anthony van Leeuwenhoek va ser el que va descobrir la presència d'aquestes criatures minúscules amb aquesta mena de microscopi lupa, en el qual va observar els microorganismes d'una gota d'aigua, de la tosca dental. Però en aquest cas d'aquí tenim un avançament tecnològic, però encara no tenim un pensament microbiològic. És a dir, s'observaven la presència d'aquestes criatures, però ningú pensava, era una simple curiositat, ningú pensava que eren els responsables del deteriorament dels aliments, que eren els responsables de moltes malalties que patia els éssers humans. Vam necessitar aquest avançament de pensament, un cop ja sabíem l'existència d'aquests microorganismes, i vam haver d'esperar una miqueta més a Robert Koch i Louis Pasteur, que són els que realment van demostrar que la presència d'aquests microorganismes sí que tenien un paper, desempenyaven una activitat negativa, que ha costat moltíssim el treure'n aquest estigma de que tots els microorganismes són patògens. Això no és cert, ara comencem a veure que realment els microorganismes són essencials per al manteniment de la vida a la Terra i ja veurem una gran revolució que s'ha iniciat fa poc i que suposo que canviarà també
el món de veure la, micro, la biologia en general, però això una miqueta més després. Llavors, amb Robert Koch i Luc Pasteur sabem que la presència d'aquests microorganismes provoquen malalties i comencem a tenir també un desenvolupament tecnològic en quant a cultiu en condicions de laboratori de tots aquests animalons, de tots aquests microorganismes responsables de les malalties. Llavors, tenim també que, evidentment, la mort ha estat un problema per als éssers humans. De fet, realment, els éssers humans no tenim un depredador, si no m'equivoco, no tenim un depredador típic d'un altre animal. O sigui, nosaltres, quan vivíem a la sabana, suposo que tiempos ha, sí que potser teníem més contacte amb els lleons i podríem formar part de forma transitòria o accidental de la cadena tròfica dels depredadors. Però, bàsicament, la nostra principal depredadors han estat els microorganismes infecciosos que provocaven les malalties. Però, evidentment, durant molt de temps no coneixíem quins eren els responsables i, evidentment, per la malaltia teníem que inventar-nos o donar algun tipus d'explicació. Algunes eren desequilibris dels humors o bé càstig diví. També aquesta inquietud per la malaltia queda reflectida en alguns quadres de, aquí teniu representats, quatre de pintors molt coneguts, en alguns casos que desconeixien per l'època l'origen d'aquesta malaltia, l'origen infecció dels microorganismes. En el cas d'aquest quadre del Goya, tenim és la representació de la diftèria. La diftèria és un microorganisme bacterià que el que provoca és com un entelat que ofega. De tal manera, aquí queda molt clarament reflectida, és una malaltia també infecciosa, típicament infantil. Tenim com un nen infectat amb aquesta malaltia s'ofega i desesperadament el pare intenta trencar aquesta tela que es forma aquí a la gola perquè el nen pugui respirar. Llavors aquí tenim reflectides en aquests quadres diferents sintomatologies de diferents tipus de malalties. Llavors aquí tenim una malaltia infecciosa bacteriana. En aquest altre quadre tenim la representació també d'un altre tipus de malaltia, en aquest cas d'aquí, del tetan, provocada per Clostridium tetani. En aquest cas d'aquí tenim que, i sabem actualment que és un microorganisme que excreta una toxina i aquesta toxina el que provoca és l'alliberament continuat de neurotransmissors i, per tant, hi ha una contracció muscular i no hi ha una relaxació. De tal manera que la gent, aquí es veu com està totalment corbat i reflecteix molt bé el que és una malaltia com és el tetan. Tant la diftèria com el tetan, afortunadament, actualment disposem de vacunes. Aquí tenim un avançament científic que ha propiciat un bé per la societat. I els quadres de sota són representació de malalties víriques. En aquest cas d'aquí, el del Sorolla, és d'una altra malaltia que afortunadament està en vies d'erradicació, que és la polio. La polio està causada per un virus que es diu el virus de la polio. Llavors, en l'època dels 50-40, del segle passat, evidentment, es veien molts nens amb crosses. Aquest virus de la polio és un virus especial, és un virus que teòricament afecta el tracte intestinal i normalment provoca una infecció vírica del tracte intestinal i provoca diarrees, vòmits. Però un 1% dels nens infectats, aquest virus passa la barrera del tracte intestinal i infecta el sistema nerviós, de tal manera que provoca deformacions en el desenvolupament d'extremitats. I en aquest cas d'aquí tenim una representació d'una ara, per exemple, que estem passant o de grip. Llavors, són la típica simptomatologia de dolor i que abans i ara l'únic tractament eficaç és el llit.
però de totes les malalties. Aquí tenim una representació molt curiosa i que a dia d'avui encara és un misteri. O sigui, podem seqüenciar tots els genomes. De fet, coneixem perfectament el genoma d'aquest microorganisme, però no sabem ni com va aparèixer ni el tipus de sintomatologia clínica que provoca. I estem en el segle XXI amb totes les eines moleculars de què disposem. Per això és un microorganisme interessantíssim. És la sífilis. La sífilis està causada per Treponema pallidum. És un microorganisme que es transmet, és un, típicament de transmissió sexual. És un microorganisme específic de l'espècie humana i ha costat moltíssim estudiar-la perquè no trobem models animals per estudiar-lo a nivell de laboratori. Només hem pogut cultivar-lo en cobaia i en conill, però la sintomatologia és una miqueta diferent i només provoca una de les sintomatologies que habitualment es dona a l'espècie humana. Llavors és un microorganisme complicat. És complicat també perquè a dia d'avui no sabem com cultivar-lo en medis de cultiu. Així com hi ha molts altres bacteris que provoquen malalties, sí que som capaços d'aïllar-los, cultivar-los, estudiar-los a nivell de laboratori, en aquest cas d'aquí, l'únic cultiu que tenim són les persones sifilítiques. No podem enriquir aquest microorganisme, necessitem l'espècie humana per treballar amb ella. Aquest és una curiositat perquè aquest cartell d'aquí és de Ramon Casas, i és un cartell d'un sanatori sifilític. Llavors, aquí el curiós és el dibuix, que aquesta serp suposo que pues, era l'estigma de la malaltia. I normalment aquesta dona representa pues, que podria ser diguem-ne, una de les fonts de transmissió en l'home, home, masculí, serien les relacions que hi havia o que hi ha amb prostitutes. Llavors, aquesta és la imatge de possible transmissió d'aquest microorganisme. Però el que és molt més curiós és que aquest quadre el va pintar en 1900 i es va descobrir aquest microorganisme en el 1903, molt abans. Llavors, aquí tenim una... Bueno, doncs això és curiós, la forma d'aquesta serp simula realment com és el microorganisme, que és aquesta forma de serp. Aquesta malaltia de la sífilis ja en el segle XVI ja va ser descoberta. Bueno, va ser intuïda perquè, evidentment, el microorganisme ha trigat molts anys en observar-se. I he comentat que és un misteri del seu origen perquè durant molts anys es pensava que la sífilis era originària de les Amèriques i que després del descobriment d'Amèrica va ser bueno, el que van importar la sífilis d'allà. Ara es pensa que, aquesta no és la raó, que aquest microorganisme existia allà a Europa, concretament es pensa que ve de l'Índia, amb un altre tipus d'espiroqueta. Espiroqueta és el nom que es dona a aquest grup de microorganismes que tenen aquesta forma d'espiril. Llavors, eines moleculars, registre fòssil, estan donant... Bueno, ens fa pensar de que possiblement aquest microorganisme ja estava aquí a Europa. El que ningú no pot negar és que després just del descobriment d'Amèrica és quan es va veure una dispersió d'aquesta malaltia. Bé, un dels grans avançaments tecnològics que s'ha donat recentment és la utilització molecular. I aquesta utilització molecular i concretament de una part del ribosoma, aquí teniu la representació del ribosoma, és el responsable de la traducció a proteïnes, és el pas del material genètic, diguem-ne, que és la fàbrica que després sintetitza les proteïnes. Llavors, gràcies a aquesta innovació del recentment mort Cargouse, en el 78 va pensar que la utilització d'unes molècules que són importantíssimes per la viabilitat de la cèl·lula, podria servir com a rellotge evolutiu.
gràcies a l'estudi de concretament d'aquesta molècula del 16S, ara, a dia d'avui, els biòlegs hem acceptat que el món viu que podem observar, està dividit en tres grans grups, que diem bacteri, arquea i eucària, i que dos d'aquests grups corresponen a bacteris o procariotes, és a dir, cèl·lules sense nucli i eucària, que són els organismes eucariòtics, que són cèl·lules amb nucli. A dia d'avui només tenim aquests dos models, la cèl·lula procariota i la cèl·lula eucariota, no hi ha més. I la nostra búsqueda a Mart o en qualsevol altre tipus de planeta, o com podria ser també Europa, llavors es basa en búsqueda de traces d'aquests dos models, que són els únics que coneixem. Evidentment, es pot donar un altre tipus de vida, però nosaltres no el podrem descobrir si hem de basar-nos en buscar el que coneixem. Bé, llavors, si ens fixem, aquest d'aquí és el tripanosoma que hem comentat abans, continua sent lila, ha estat una casualitat. Llavors, aquesta és el que provoca la malaltia de la son, i és una picada d'un mosquit. Llavors, si ens fixem, tot el que està colorejat en rosa o així, corresponen als organismes microscòpics. Com veieu, abunden en la Terra. I només una petita part del que existeix en la Terra, que són les plantes, els animals i alguns fongs, són els que nosaltres podem observar. Plantes, animals i fongs, i aquesta miríada de cèl·lules eucariotes invisibles són els que constitueixen els eucariotes. Però l'avançament continua. Ara estem en l'època de la metagenòmica. I aquí teniu un exemple dels estudis que estem fent actualment de seqüenciació massiva, per intentar esbrinar què tenim, perquè aquesta eina ha estat molt útil per determinar la diversitat d'aquests microorganismes que fins fa poc no teníem l'oportunitat de veure realment què hi eren. Tenim que actualment existeix 4.169 genomes totalment seqüenciats. Aquí teniu l'aspecte de la informació. Un genoma està constituït per aquestes lletres, que són els nucleòtids, que són la base, i per això hem d'insistir en aquesta idea des de l'origen de la vida, fa 3.800 milions d'anys, amb la cèl·lula procariota fins a l'actualitat, ha hagut una continuïtat d'aquest tipus de molècula, del material genètic, que és el que aporta aquesta informació. S'ha de dir que la microbiologia ha estat importantíssima en aquest avançament tecnològic de seqüenciar. Tenim que abans de descobrir quina era l'estructura del DNA, de la doble hèlix, en 1953, abans tenim experiments fets amb bacteriòfags, que són virus que infecten bacteris, i bacteris en el qual es demostra que realment la informació imprescindible per la vida és el DNA i no les proteïnes. I això és en la dècada dels 40. Realment fa molt poc temps que sabem que realment tota la informació bàsica de la vida recau en aquesta molècula. En el 53 sabem com és el DNA. En el 1995, se seqüencia el primer genoma bacterià. En el 2001 tenim el primer genoma humà. Des del 2001 fins al 2012 tenim un seguit de microorganismes, d'organismes, d'animals, totalment seqüenciats. I tenim aquesta informació. Ara el problema ve en una tasca quasi igual de difícil, és desxifrar tot aquest codi que tenim, totes aquestes lletres, què fan? Perquè moltes vegades, en el cas, per exemple, dels microorganismes bacterians, en molts casos només sabem el 70, el 80% d'aquest material genètic què fa, i la resta ho desconeixem, però si hi és, com deia Darwin, és perquè s'ha seleccionat i és important
per a l'organisme. Si fos accessori, l'haurien eliminat. Llavors, ens queda una terrible tasca ara d'intentar pensar i veure què està passant o quina és aquesta informació, per què és important. Nosaltres ens hem preocupat d'estudiar els ecosistemes microbians. Llavors, hem utilitzat com a model els tapissos microbians i pensem que els tapissos microbians eren els homòlegs dels primers ecosistemes que van poblar la Terra. Estudiem aquestes estructures en el Delta de l'Ebre i estudiem en la Camarga. I aquesta és la veritable Camarga, no la d'Aribau 111. Aquí no tenim sobres, no tenim gerros amb flors. Tenim tapissos microbians. I aquest és el Delta del Roine, Salins de Giró, que són és el poble que està al costat de la zona de Mostreig. Tenim les salines i un amplificat de la zona on mostregem. Tota aquesta part verda que es veu són tapissos microbians. Quin és l'aspecte d'un tapís microbià? Doncs tenim diferents èpoques en les quals hem anat a mostrejar. Fixeu-vos, són enormes extensions d'aquests tapissos, que són una mena de catifetes, tota aquesta catifeta, com ja veurem, plena de microorganismes, bàsicament procariòtics, bacterians. Fixeu-vos com seria la Terra fa 3.000 milions d'anys. Aquests suposem que eren els primers ecosistemes. D'aquí és on va partir la cèl·lula eucariota, d'aquí és on va sortir la pluricel·lular, els organismes més grossos. D'aquests tapissos microbians són els que van transformar la nostra atmosfera. Abans no hi havia oxigen, després hi havia oxigen. Va transformar d'un cel vermellós a un cel blau, com el coneixem ara. I aquest és l'aspecte. I aquest tapís microbià està constituït per diferents tipus de capes. Aquestes capes corresponen als diferents grups de microorganismes predominants que allà hi habiten. I per què diem que són els primers ecosistemes? Perquè tenim un registre fòssil, és un estromatòlit, de Guanarruna, no em surt, que és de 3.000 milions d'anys, en el qual tenim aquestes capes fossilitzades de carbonat càlcic i tenen una estructura mirada al microscopi que s'assembla moltíssim a les que trobem actualment. És un fòssil que està en el Smithsonian, en el Museu de Ciències Naturals de Washington, i val la pena. És una pedreta, parlant malament, petitona, però clar, té una importància des del punt de vista biològic extraordinari. A dia d'avui, estromatòlits, és a dir, precipitats de carbonat càlcic provocat per els microorganismes, els trobem només en dos llocs a la Terra. Aquest d'aquí és Arbeik, en Austràlia, i en les Bahamas. Només tenim aquests dos. Respecte als tapissos microbians, també estan desapareixent. Tenim el Delta de l'Ebre, molt, molt deteriorats per la contaminació i el creixement de les plantes. Tenim els del Delta del Roine, tenim Baja Califòrnia, però molt pocs com aquest, molt, molt desenvolupats, ja estan quasi desapareixent. Per això tenim ara que aprofitar que encara hi són per estudiar-los. Bé, aquí ja és comentar, m'estic allargant molt o... comentar la revolució que us he anticipat, una revolució biològica, i és que nosaltres hem passat de dir que les espècies són estàtiques, són tal qual les observem, a que no. Aquestes espècies tenen una evolució gràcies a les aportacions de Darwin, que tots coneixem. Tenim que aquesta variació, aquesta evolució de les espècies és deguda a canvis genètics. Ara, la nova revolució, que encara no està del tot acceptada, però que el temps ho dirà, és que aquesta variació, aquesta evolució dels organismes que actualment trobem és una coevolució amb els microorganismes.
És a dir, que tenim que el que trobem actualment efectivament són degudes a canvis genètics, això és indubtable, però que també la presència de determinats microorganismes són els que també han facilitat que aquest organisme pugui viure. I aquí, en aquest cas d'aquí, nosaltres estem estudiant un model animal, un model d'insectes xilòfals, en el qual no es pot pensar que aquests tèrmits, per exemple, que només mengen fusta, siguin capaços de sobreviure. Per què? Perquè l'aliment, la fusta, des del punt de vista nutricional, és deficient en elements bàsics com el nitrogen, que és el que portaria per fer proteïnes. Llavors, només es pot explicar aquest insecte amb la seva microbiota. Nosaltres no parlarem dels tèrmits, no parlarem de Panerola xilòfalo, sinó parlarem de casos que s'estan estudiant molt, també d'interaccions entre l'espècie humana i els seus microorganismes. També és una revolució de pensament, perquè de passar de ser el sisè regne, recordeu que durant molt de temps l'espècie humana es pensava que era el clímax de l'evolució, i llavors, si agafem la classificació de Whitaker i Lynn Margulis dels cinc regnes, que serien els protists, les plantes, els fongs, els animals, els bacteris, el sisè regne seríem nosaltres, perquè érem diferents. Doncs en aquest cas d'aquí, de nou, trobem que som animals colonitzables, igual que la resta d'organismes que trobem que habitem en la Terra. Llavors tenim que en funció de les característiques físico-químiques de cada part del cos, tenim que està colonitzat per diferents tipus de microorganismes. Llavors, el nostre cos és com la Terra, per un microorganisme. Tenim que 10 vegades més cèl·lules microbianes que pròpies. I en pes es reflecteix a 1,5 quilos. Del nostre pes són bacteris. Però el més important no és aquest 1,5 quilos, que és el que ens fa engreixar, sinó l'aportació genòmica d'aquests microorganismes. Ara sabem que tenim entre uns 20.000 a 30.000 gens. Només tenint en compte els gens de tota la microbiota que tenim en el tracte intestinal, aquesta microbiota aportaria 3,3 milions de gens. Això és un projecte que és el microbioma humà, que s'està, a partir del 2008, s'ha començat a seqüenciar i a estudiar per diferents laboratoris arran del món. El més important és que el 50% dels individus, d'aquests 3,3 milions, aproximadament uns 300.000 són comuns. La resta són propis de cada individu, amb la qual cosa això li aporta o té com a conseqüència de que ens podríem, si aconseguéssim seqüenciar tots els nostres microorganismes, podríem tenir com el nostre número de DNI, ens podrien reconèixer segons els bacteris que tenim. I cada una de les particularitats que nosaltres patim també és conseqüència de quins microorganismes tenim. Llavors tenim que s'estan fent molts estudis que evidentment partim d'una situació en la qual som estèrils, que és en la nostra etapa de fetus, i només en el moment del part és quan comencem a colonitzar-los, però no amb qualsevol bacteri, sinó que hi ha certs grups que només poden colonitzar les nostres parts exteriors. El tub digestiu, des del punt de vista microbiològic, és extern. La boca a l'ànus és un tub que, també des del punt de vista anatòmic, es considera exterior del cos, i és on pràcticament tots els estudis s'estan fent amb aquesta microbiota intestinal. Què sabem ara d'aquesta microbiota intestinal? Quins són els beneficis? Perquè, evidentment, que tenim bacteris se sap des de fa bastant de temps, però es pensaven, com abans, Leeuwenhoek, era una cosa que estaven allà, però que no feien ni desfeien. Però ara sí que sabem que els que hi són fan una funció, i una funció relacionada amb la salut.
I això és molt important. Llavors, sabem, aquestes són les principals quatre funcions dels microorganismes intestinals. Després, recordeu que cada zona té la seva pròpia microbiota, cada zona proporciona també un benefici al nostre cos. Bàsicament, tenim que ens protegeixen dels patògens, relativament, tothom sap que amb els aliments contaminats doncs, tenim algun tipus de malaltia gastrointestinal, però sí que ens poden protegir bastant de microorganismes patògens. Molt important i essencial és el nostre desenvolupament del sistema immunitari. Sense microorganismes seríem incapaços de reconèixer allò que seria dolent per nosaltres parlant així. I també és molt curiós perquè aquest sistema immunitari té tolerància als teus bacteris i és capaç de reconèixer aquests microorganismes si estan en el lloc que els pertoca. Una Escherichia coli que tenim en el tracte intestinal és amiga. Aquesta mateixa Escherichia coli, si passa al tracte urinari, que habitualment és bastant habitual en dones, aquesta ja és enemiga i l'ataca. O sigui que quina finura, quina comunicació química hi ha entre els microorganismes i la nostra pròpia microbiota. Una part essencial aporta nutrients i vitamines, sobretot en el cas del tracte intestinal, en l'intestí gruix, allà és on tenim, és com un quimiostat. Aprofitem més del que nosaltres pensem. O sigui, la nostra microbiota aporta gran quantitat d'energia al nostre cos amb substància, per exemple, la fibra, que sempre es diu que s'ha de menjar fibra perquè no engreixa, no som capaços de metabolitzar-la. No els nostres enzims, però sí que part d'aquesta fibra és metabolitzada pels nostres bacteris i part d'aquesta energia l'aprofitem nosaltres. Bé, detoxifica alguns nutrients. També s'ha de dir que de l'activitat microbiològica d'aquests microorganismes també poden provocar dany amb substàncies que ens poden fer mal. Llavors, s'està veient ara una relació bastant íntima entre desequilibris de lo que seria una microbiota normal amb determinades malalties. Ara se sap que, evidentment, és com abans hem dit lo de l'evolució, de que són els canvis genètics el que principalment provoquen canvis en l'organisme. Tenim ara raons per pensar que l'obesitat també intervenen els microorganismes. S'ha vist que determinades persones obeses tenen proporcions de microorganismes diferents als individus que estan una miqueta més prims. Malalties com, aquesta no està demostrada, però malalties tipus malaltia de Crohn o irritació de colon, també sembla ser que està relacionat amb un desequilibri i amb una sobreestimulació del propi sistema immunitari. Desequilibri perquè el propi sistema immunitari ataca els seus propis bacteris, no se sap per quina raó deixa de trobar-los amics, o bé és que hi ha una descompensació de la microbiota i per això provoca aquesta irritació, aquesta inflamació crònica. No se sap quina és la raó, si una és conseqüència de l'altra, però la qüestió és que si mirem malalts, la proporció de bacteris són diferents. Llavors, en aquest cas d'aquí, agafant la famosíssima frase d'Ortega i Gasset de «Jo soy yo y mis circunstàncies», hauríem de dir en aquest cas concret «Jo soy yo con mis microbios y nuestras circunstàncies». Bé, ja quasi això ja només és una petita reflexió de com ens veuen els nens, els científics. Llavors, hi ha un llibre publicat del 2009 que, evidentment, tenim nens i nenes. Els nens dibuixen homes i les nenes dibuixen un 30% dones. Tots coincideixen en el típic científic baixet, cabells blancs, alborotats, ulleres, bata blanca, mig boig.
i el petit percentatge de dones que dibuixen dones, aquí teniu una representació. Home, no està malament, és afalagador, però evidentment, doncs, no sé, la meva experiència és que al laboratori no anem tan arreglades, però bé, ja està bé de que pensin en nosaltres que existim també. El que també s'ha de destacar és que també depèn molt de quines són les pel·lícules de cinema que hi ha, amb els temes científics que tracten. O sigui, tenim el model estereotipat, aquest de bata blanca, bueno, home, dona el que sigui, però ara hi ha una tendència amb temes medico-biològics, llavors surten molts microscopis, perquè clar, hi ha molta pel·lícula pues, que tracten els microorganismes, evidentment sempre de forma catastròfica, però bé, com a mínim els tracten i després pues, algun tipus de dibuix físic o químic. En el cas dels químics, pues, sempre surt algun Erlenmeyer. Bé, tenim 5 minuts. No, ja acabo, merci. Tenim aquest quadre de Wright, 1788. I aquí és enllaçant de nou amb aquests ulls que miren el cel. L'espècie humana sempre s'estan preguntant coses. Llavors aquí tenim el científic i, evidentment, tenim, bueno, pues, en aquest cas, les nenes sempre tenen més por de descobrir les coses noves. Tenim, fixeu-vos en aquesta cara perquè 240 anys després surt l'interès, la sorpresa. Després sempre tenim, com tot ara també passa, gent que està més preocupada no per la ciència, el pensament, sinó per qüestions pròpies. Aquí les tenim, aquesta parelleta. Això passa actualment també. És inevitable, és relacions humanes. No hi ha, bueno, aquest d'aquí és el descobriment de l'oxigen. Aquí teniu una cacatua, i és la Boissier, Ricard? O quin és? Ah, Priestley. Que teòricament, doncs, bueno, tancant aquesta càpsula on està aquesta cacatua, doncs, evidentment doncs es consumeix l'oxigen i l'alè vital. Bueno, doncs en el 2008, amb un dia de la ciència, tenim la professora, científica és igual, plaques de Petri amb bacteris. Fixeu-vos quina cara de sorpresa, de búsqueda. O sigui, és que això és el que realment determina el que som, l'espècie humana, aquesta curiositat innata. O sigui, aquesta foto és magnífica. I llavors tenim, en el segle XVIII, al segle XXI, cares de curiositat, en el qual tenim ciència, en general pensament, que tot aquest coneixement s'ha de comunicar a la societat i un cop s'ha comunicat s'ha d'educar i produir el que diem cultura. O sigui que la ciència també és cultura i amb això pues, jo crec que ja he acabat. Bueno, el que farem és que ara la Genoveva faci la seva i després deixem un torn de preguntes al final i així tenim les dues visions, les ciències i les humanitats, una darrere de l'altra. Bueno, la Genoveva Martí ens presentarà el logos i la reflexió sobre el llenguatge perquè els filòsofs ens paguen per pensar. Gracias.
Molt bé. Vull agrair la invitació a en Ricard Guerrero i l'organització a la Nicole. Moltes gràcies. La idea d'aquest acte, si ho entenc bé, era convidar dues persones que expliquessin com veuen la seva recerca i el seu interès, dues científiques. I aquí ciència s'està entenent en el seu sentit original, d'escientia, del verb llatí scio, que significa simplement saber. L'estereotip del científic, com ara mateix vèiem, és el d'una persona que porta bata blanca i treballa en un laboratori. Però aquest és un estereotip del que cal fugir. També val a dir que l'estereotip normalment és el d'un senyor amb bata blanca, i sent aquest un acte que celebra el Dia de les Dones, cal insistir que aquest és definitivament un estereotip que ja no es correspon amb la realitat i feliçment ens podem congratular, en certa medida. La ciència és tot allò que ens aporta saber, que ens permet entendre el món, a nosaltres mateixos, com a individus, i les nostres societats. També és ciència tot allò que està en un altre nivell, que ens permet entendre millor com fem ciència, allò que ens fa reflexionar sobre quins mètodes hem d'utilitzar per aprendre i per descobrir coses, allò que ens porta a analitzar quins conceptes utilitzem i com els utilitzem per classificar coses, ja sigui en el dia a dia o en la recerca, ja sigui al carrer o en el laboratori. Jo sóc filòsofa i em considero científica. Dins de la filosofia, les preguntes que em preocupen i sobre les que treballo crec que són fonamentals i molt importants. Haig de confessar que és difícil explicar per què, però ho intentaré. Tal com jo el concebo, el filòsof és una persona que es meravella i que troba misterioses i sorprenents coses que tothom troba molt normals. Personatges una mica irritants que continuen fent preguntes i intentant buscar respostes justament quan tothom es pensa que les coses ja estan clares. Jo crec que les preguntes són fonamentals en la filosofia. Una bona pregunta determina un ventall interessant de respostes possibles a explorar i endega la recerca. Però això és el que fan tots els científics. La Mercè ha començat la seva presentació amb una diapositiva en la que hi havia uns ulls. Tots miren, però només un pregunta. Tots els científics es fan preguntes. La pregunta és l'origen del saber per a qualsevol ciència, no solament per a la filosofia. Tothom veia les pomes caure dels arbres, però si la bonica història és certa, Newton va ser qui es va admirar d'allò que tothom ja prenia com una cosa molt clara i evident, que les pomes queien dels arbres. Newton es va preguntar per què. Evidentment no és el privilegi del filòsof fer bones preguntes. Tots els bons científics comencen per una bona pregunta. Hi ha qui diu que una bona pregunta ja és la meitat de la resposta. Llavors, què tenen d'especial les preguntes filosòfiques? Tenen d'especial, crec, que són més bàsiques. Van al fonament. Les autèntiques preguntes filosòfiques no pertanyen a cap ciència perquè estan al fonament de totes elles. Per posar un exemple, una part molt important de la recerca científica consisteix en trobar les causes dels fenòmens. Sabem que el fum del tabac és una de les causes del càncer de pulmó, que la flama que apropa el gas provoca, causa, que s'encengui el foc, que la congelació dels segells dels dipòsits de combustible va ser la causa de l'accident del Challenger el 1986. Atribuïm constantment relacions causals entre les coses i els esdeveniments del món. Tots els investigadors parlen de les causes i les identifiquen, però el filòsof es pregunta: sí, però què és una causa? En què consisteix la relació causa-efecte per qualsevol ciència? En el món passen moltes coses. Quines condicions s'han de complir per tal que entre dues coses que passen podem arribar a dir que una causa l'altra? En què consisteix aquest concepte, el concepte de causa, que generalment apliquem també? Això només és un exemple il·lustratiu del tipus de preguntes que ens fem els filòsofs. En el meu cas,
Jo estic interessada en explorar la relació de referència. La relació entre les paraules i les coses que fa possible que parlem sobre el món, que parlem de les coses i que transmetem informació. Què fa que jo produeixi uns sons o posi unes marques sobre un paper i que aquests sons o aquestes marques no siguin solament sorolls o garigots, sinó que siguin símbols, tinguin significat i em permetin transmetre informació sobre una cosa? Tots sabem que quan dic "hi ha prou cadires", estic parlant d'aquestes coses. I quan a classe dic "Aristòtil va escriure l'Ètica Licòmac", estic parlant del gran filòsof. Tots ho sabem, això. Utilitzem aquest so per parlar d'aquesta cosa. Què més hem de dir? No sembla que pugui haver massa misteri o massa cosa sobre la qual sigui interessant reflexionar, oi? Però amb la meva defensa vull recordar la història de Helen Keller. Helen Keller va néixer a Alabama l'any 1880. I quan tenia poc més d'un any, una nena sana, normal, quan tenia poc més d'un any, va tenir unes febres molt altes que van estar a punt de matar-la. Les va superar, però la malaltia li va afectar la vista i l'oïda. La va deixar cega i sorda. I en poc més d'un any de vida, aïllada del món, amb el que només es podia comunicar pel tacte. Sense haver adquirit el llenguatge, abans de la seva malaltia, Helen Keller va haver d'aprendre un llenguatge tàctil, on les paraules es deletrejaven sobre la pell. Per Helen Keller no era gens evident que certes sensacions sobre les seves mans, les que rebia, el que per nosaltres són els garigots o els sorolls, eren en realitat símbols que representaven coses. I el moment en què se'n va adonar d'això va canviar radicalment la seva vida. Quan Helen tenia 7 anys, era una nena que sofria atacs d'ira, impossibilitada de controlar les seves emocions. Els seus pares van contractar una professora, Annie Sullivan, parcialment cega ella mateixa, especialitzada en el llenguatge tàctil que Helen havia d'aprendre per comunicar-se. Potser alguns heu vist la pel·lícula amb Anne Bancroft en el paper d'Annie Sullivan. Sembla que el títol era The Miracle Worker i es va traduir a l'espanyol per El milagro de Anna Sullivan. I potser recordareu, si l'heu vist, el moment en què Helen descobreix el que ella mateixa anomena el misteri del llenguatge. Aquest és un moment de Kleenex. Si veieu la pel·lícula, tingueu una bona caixa al costat. Això és el que Helen Keller ens diu, ella mateixa, al capítol 4 de la seva autobiografia, The Story of My Life. La traducció és meva i no és massa bona, però crec que més o menys us farà una idea. Ella diu, un dia, això és quan tenia 7 anys, i ja tenia la professora, l'Annie Sullivan, mentre estava jugant amb la meva nova nina, la senyoreta Sullivan em va posar la nina vella a la falda. Va deletrejar N-I-N-A i va intentar fer-me entendre que N-I-N-A s'aplicava a les dues coses. Abans ja havia estat intentant amb A-I-G-U-A. Em vaig impacientar amb la seva insistència, vaig agafar la nova nina i la vaig estavellar contra el terra. Aquí, Miss Sullivan, amb una paciència de sant, recull els trossos de la nina, li posa un barret a la nena i totes dues surten a donar un vol. I Helen continua. Vam caminar cap al pou, atretes per la fragància de les flors que el cobrien. Algú estava bombejant aigua, són d'aquells pous on havies d'anar fent així fins que anava sortint l'aigua. I la meva mestra em va posar la mà sota l'aixeta. Mentre el raig fresc em queia sobre una mà, ella a l'altra mà deletrejava A-I-G-U-A. Primer a poc a poc, després més de pressa. Jo estava immòbil, concentrant-me en el moviment dels seus dits. De cop i volta vaig sentir una mena de consciència, com d'una cosa oblidada, l'emoció d'un pensament que retornava. I d'alguna manera el misteri del llenguatge se'm va revelar. Ara sabia que la paraula A-I-G-U-A significava allò fresc que em rajava sobre la mà.
Aquella paraula viva em va despertar l'ànima, em va donar llum, esperança, joia i em va alliberar. I després Helen Keller ens explica com aquell estiu es va llançar a prendre el nom de totes les coses i com això la va fer per primera vegada sentir-se part del món, perquè per fi les paraules tenien vida. El que va ser un descobriment per Helen Keller és això que per nosaltres és tan obvi, que les paraules són símbols de les coses. Val la pena, doncs, crec, reflexionar sobre com passa això. Hi ha una possible explicació de com passa això, que és molt temptadora, i és aquesta. El llenguatge neix perquè els éssers humans necessitem comunicar-nos per obtenir allò que ens és necessari per la supervivència o simplement allò que volem. La idea és que, per exemple, la paraula tigre neix solidificant-se, per així dir-ho, potser a partir d'un crit d'avís a altres companys del grup o de la tribu perquè es protegeixin o perquè corrin. La paraula, diguem, la paraula visor potser neix d'un senyal que milers d'anys enrere el líder d'un grup utilitzà per indicar als seus companys que sortissin dels amagatalls i comencessin la cacera. La paraula aigua potser té un significat que li ve del fet que és el so que jo utilitzo quan vull que em donguin aigua. Això és una versió, si voleu, dir-li així, conductista de l'origen del significat. Tinc una necessitat, això produeix una reacció, com a resultat d'aquesta reacció, en general, obtinc un resultat. La reacció és el llenguatge que produeix el resultat. Però aquesta història, potser en part correcta, és incompleta. No arriba al fons de la qüestió i no ens explica prou bé el que volem explicar. Aquí cal dir una cosa molt important, que la Helen Keller, abans d'aquella tarda en la que va descobrir el misteri del llenguatge, ja utilitzava una sèrie de signes tàctils i gestos per comunicar les seves necessitats i obtenir coses que volia. Per exemple, quan volia pa, feia el gest de tallar. Quan volia un gelat, anava a la cuina i feia com si tingués fred. I els seus pares també aconseguien que ella fes coses. Quan sa mare volia els fils per cosir, sabia quins signes fer sobre la mà de la Helen i ella anava a buscar els fils i els portava. L'equació necessitat-reacció-resultat, la Helen ja se la tenia apresa. En particular, el més sorprenent és que la Helen, quan volia beure aigua, ja la lletrejava A-I-G-U-A sobre les mans de les altres persones. Llavors, què va descobrir? Què més va descobrir la Helen aquella tarda a la font? Per què allò va ser tan important si ja sabia què havia de fer per obtenir aigua, si ja estava amb aquesta interacció de necessitat-resultat? Jo crec que ens ho diu ella mateixa. Va descobrir que la paraula aigua representa l'aigua, que la paraula aigua no és solament un so o una marca al paper o uns gestos amb els dits que un fa quan vol una cosa. En el seu llibre d'assaig, The Message in the Bottle, Walker Percy diu que el llenguatge no neix quan el cap del grup crida «visor» i tothom s'aixeca per començar la cacera. El llenguatge neix quan a la nit, al voltant del foc i menjant-se la peça que han caçat, algú diu «visor» i tothom entén que això no és un crit per obtenir un resultat, que s'aixequin tots i comencin a córrer. És una forma, tothom entén que és una forma de representar aquell animal i així de recordar a la cacera els fets tan emocionants que acaben de viure. La màgia del llenguatge és aquesta, que ens permet representar les coses i ens permet representar el món. Una cosa que a nosaltres ens sembla òbvia, però com Helen Keller ens ensenya, no ho és. Quan concebim el llenguatge com un mitjà de representació i entenem les paraules com a representants de les coses, i la referència com una relació de representació, tenim en la filosofia actual dues maneres d'entendre com s'estableix
aquesta relació de referència. D'una banda, tenim una concepció segons la qual la referència, la connexió entre una paraula i allò al qual la paraula refereix, s'estableix mitjançant les nostres concepcions. Què vol dir això? Vol dir que nosaltres adquirim conceptes, o més simplement, adquirim informació i la lliguem a les paraules. I quan utilitzem una paraula, aquesta informació, aquesta descripció de les coses, fa la feina. Parlem d'allò al qual s'aplica la informació o la descripció. Aquesta informació que tenim al cap és la que fa que les nostres paraules refereixin a les coses. Per exemple, jo vaig aprendre la paraula aigua perquè me la van repetir assenyalant un llac, quan bevia aigua de l'aixeta, quan plovia, i això em va donar una concepció de l'aigua, una concepció que puc encapsular en una descripció. La substància incolora que bevem i que omple els llacs i els rius, que cau quan plou. Llavors, la idea és que quan dic aigua, aquest so em fa referir a aquesta substància perquè és la substància que està descrita per aquesta informació que jo tinc al meu cap, que jo he après. Igualment, quan utilitzo un nom, com Aristòtil, doncs passa una cosa semblant. Ho podem dibuixar així. Que bé. No passa res. I per passar d'una a l'altra, què faig? Amb les fletxes aquestes. Jo he après, podem dir que jo he après, he incorporat en el meu vocabulari el nom Aristòtil, aquesta que està aquí de groc soc jo, segurament en una classe de filosofia. Fa molts anys, on potser la primera cosa que em va dir el professor va ser estudiarem una mica d'ètica i estudiarem el filòsof grec Aristòtil, que va escriure una obra molt important, que és l'Ètica Nicòmac. Per mi, segons aquesta forma d'entendre com s'estableix la relació de referència, va ser aquesta informació la que li va donar vida a la paraula. La vida de la que parla la Helen Keller, la que va fer la paraula Aristòtil significativa. Tinc aquesta informació, aquesta descripció al cap, la sé, la conec, i és aquesta descripció la que lliga la paraula amb el seu referent perquè el selecciona. La descripció fa la feina. I aquest és el resultat. La descripció s'aplica a Aristòtil, ho sàpiga jo o no ho sàpiga, i jo, quan dic Aristòtil, estic parlant d'aquesta persona, estic referint a aquesta persona, la meva paraula, la meva pronunciació d'Aristòtil refereix a aquesta persona perquè aquesta persona és aquella a la qual se li aplica aquesta descripció que jo tinc al cap. Això és el que fa aquesta connexió. Per una persona que hagi sentit per primera vegada parlar d'Aristòtil a una classe d'història, per exemple, potser la informació associada al nom és diferent. Potser era parlant d'Alexandre el Gran, que van començar. Aquesta és una altra persona, per això està aquí de blau. Això són els dibuixos que jo faig a classe quan dono la classe. Com veieu, és que no dibuixo massa bé, però, en fi, més o menys ja aquesta és la idea. Potser la informació associada és diferent, potser estàvem parlant d'Alexandre el Gran, a història els interessa molt més Alexandre el Gran que no pas la filosofia, i va ser parlant d'això que el professor els va dir, ah, per cert, el mestre d'Alexandre, durant molts anys, va ser el filòsof grec Aristòtil. Llavors, quan aquesta persona utilitza la paraula Aristòtil, parla d'Aristòtil perquè Aristòtil és la persona descrita per la descripció, la persona seleccionada per la descripció que ella connecta al nom. El lligam paraula-descripció, que selecciona el referent, ha fet que aquesta teoria s'anomeni descriptivisme, perquè és en virtut de tenir una descripció de les coses al cap que s'estableix aquesta connexió entre les paraules que utilitzem i les coses a les quals les descripcions s'apliquen. Aquesta és una forma de concebre la relació paraula-cosa que sembla molt plausible i molt natural. És molt natural dir que el que fa que la paraula Aristòtil tingui vida per una persona és allò que vas aprendre, allò que et va fer incorporar-la en el teu vocabulari. I és molt natural, sembla, dir que quan tu utilitzes aquesta paraula estàs parlant precisament d'allò que satisfà aquesta descripció que tu tens al cap.
Bé, durant molts anys aquesta va ser la teoria acceptada per la majoria de filòsofs i també per lingüistes i psicòlegs que tenen algun interès similar al dels filòsofs en el significat i en el funcionament del llenguatge. Però a partir de 1970, els filòsofs Saul Kripke i Keith Donlan van començar a pensar que aquesta teoria, en principi tan plausible, era de fet incorrecta. Ells van argumentar dues coses, concentrant-se fonamentalment en el funcionament dels noms propis. Primer, de vegades els parlants associen els noms, informació o descripció que selecciona, efectivament selecciona una persona, però des d'un punt de vista teòric mai diríem que les seves paraules refereixen a l'individu seleccionat per la descripció. Per exemple, Kripke diu que molta gent, tot el que associen al nom Einstein, és l'inventor de la bomba atòmica. Tanmateix, perdó, això, aquesta no l'he dit, passem-la. Tanmateix, quan ells utilitzen el nom, tanmateix, quan utilitzen el nom Einstein, el nom no es refereix a la persona que va inventar la bomba atòmica, probablement, no sé, Teller, Oppenheimer, algú del Manhattan Project. Quan diuen Einstein, estan parlant d'Einstein. I la prova d'això, Kripke ens diu, és que si diuen, per exemple, Einstein va ser una persona horrible, la seva descoberta va causar molts morts, els corregirem. Els direm, no, Einstein no va causar moltes morts. I si els corregim, evidentment és perquè estan parlant d'Einstein, no estan parlant de la persona que va inventar la bomba atòmica. Llavors, hi ha aquests casos en els que els parlants tenim una descripció al cap, però tenim una descripció que la persona que selecciona no és la persona a la qual refereix el nom que utilitzem. Kripke i Donlan també van argumentar que en moltes ocasions els parlants lliguem informació a una paraula, però és informació que és insuficient per seleccionar una sola cosa que sigui el referent. Per exemple, a molta gent, si li preguntem què saben d'Aristòtil, ens diran que era un filòsof grec. Però ser un filòsof grec no és una cosa que s'apliqui només a Aristòtil. Hi havia molts filòsofs grecs. Tanmateix, quan una d'aquestes persones diuen Aristòtil era grec i segur que portava túnica, estan dient una cosa verdadera o falsa d'Aristòtil. És a dir, estan aconseguint referir a Aristòtil malgrat que no tenen informació suficient al cap que de veritat seleccioni aquesta única persona. Kripke i Donlan, sobre la base d'aquest tipus de reflexions, conclouen que no és la informació que un parlant té al cap el que determina a què s'apliquen les seves paraules. Però això és una conclusió negativa. Què podem dir de positiu? Què fa que el meu ús del nom Aristòtil refereixi a Aristòtil? Aquí, tant Kripke com Donlan proposen reflexionar sobre el llenguatge com la institució social que és. I proposen el següent. En algun moment, algú, probablement els seus pares, va anomenar aquell nen Aristòtil. Això naturalment és una història idealitzada. Segur que el nom no sonava així, però ara parlarem d'això. Els seus familiars i altres van aprendre el nom i van adquirir la capacitat de parlar d'Aristòtil usant el nom Aristòtil, directament dels anomenadors originals. Així el nom va anar passant de persona a persona, a través del temps i de la història, fins i tot sofrint canvis en la seva pronunciació i en la seva escriptura. Cada persona passant-li el nom a un altre com si fossin els vincles d'una cadena que es van lligant per la capacitat d'usar el nom per referir a l'individu que està al final. Fins i tot m'he portat això. No es veu? Oi que no? Bé, és igual. Es veia? No cal, perquè és molt, això és molt senzill, eh? Allà al final tenim Aristòtil. Ah, ja tinc, vale.
Quina és? Això. Aquí al final tenim Aristòtil, algú li posa el nom Aristòtil, probablement els seus pares, ho comencen a anar passant a altres que hereden, d'alguna manera, aquesta cadena, van heredant la capacitat de referir-se a aquesta persona. I jo que estic aquí, quan utilitzo la paraula Aristòtil, em refereixo a aquest home perquè sóc part d'aquesta cadena, sóc part d'aquesta xarxa. Llavors, el que fa que jo estigui aquí utilitzant el nom Aristòtil, que està tan lluny, és que vaig heredar del meu professor la capacitat d'usar la paraula com la usava ell. I ell, a la seva, en el seu torn, la va heredar d'un altre. Potser jo no tinc suficient informació que determini a Aristòtil com el referent. Potser només recordo allò de que era un filòsof grec. Potser tinc la informació errònia. Potser amb el temps m'he anat confonent i penso que Aristòtil era l'autor de l'Ètica a Nicòmac, que era un persa. El que tinc al cap no determina, segons aquesta forma de veure la relació de referència, el que tinc al cap no determina de què parlo. Potser determina el que de què crec que parlo, però no el que, de fet de què parlo. El que determina de què parlo és la meva posició en aquesta xarxa social d'usuaris. Aquí tenim, doncs, dues formes diferents d'intentar explicar la relació de referència. Una d'elles, la descriptivista, és una forma internalista d'explicar la relació. Internalista per què? Perquè jo refereixo a Aristòtil en virtut d'una concepció, d'una informació, d'una descripció que tinc a la meva ment. L'altra postura és externalista. Jo refereixo a Aristòtil perquè sóc part d'una cadena d'usuaris del llenguatge que han anat passant el nom de vincle a vincle. No és el que està al meu cap. Llavors, són dues teories, dues posicions completament diferents. Les objeccions de Kripke i Donnell en el descriptivisme van convèncer a molts teòrics de la incorrecció de la teoria descriptivista i van provocar el seu abandó. Això no vol dir que la teoria hagi mort, al contrari. Alguns filòsofs, convençuts de la plausibilitat i la naturalitat intrínseca de la teoria descriptivista, han pensat més a fons que potser el problema és que la teoria no contemplava el tipus de descripcions que de veritat són responsables de fer aquesta connexió referencial. Més que intentar explicar com s'ha anat desenvolupant aquesta discussió, que és una discussió que encara continua, permeteu-me fer algunes reflexions sobre l'estat de la qüestió. Primer, observem que he presentat dues concepcions oposades per explicar la relació de referència. I tot i que una, la que sorgeix a partir de 1970, posa sèries objeccions a l'anterior, la descriptivista, el descriptivisme, com he dit, no ha estat totalment abandonat, sinó modificat per un grup no molt nombrós, val a dir, de filòsofs. I és que les teories filosòfiques són molt difícils de matar. Això molta gent ho troba irritant i ho comparen amb altres ciències on potser sí que de vegades conviuen teories diferents, però hom espera que en algun moment hi haurà una resolució, que la ciència tirarà per un camí o per l'altre. Bé, val a dir que aquesta és una visió de la ciència una mica ingènua, en general. Però sí que és innegable que les teories filosòfiques de vegades semblen un au fènix. Tot i que això pot ser irritant per alguns, jo crec que és una cosa bona. De vegades, no sempre, pot passar que les objeccions que es fan a una teoria i que semblen finals, irresolubles, fan que es pensi amb més profunditat en quins són els fonaments autèntics de la teoria i porten a concloure que el problema que adrecen les objeccions no és de base, sinó de detall. Amb això no vull dir que les dues teories siguin correctes. Tot i que el meu objectiu aquí no ha estat defensar una teoria, crec que de les dues maneres de pensar en la teoria de la referència, una és correcta i l'altra no ho és. No importa com la intentin arreglar, perquè hi ha altres objeccions que ataquen qüestions de profunditat. Jo sóc una defensora de la teoria externalista.
Però el que vull portar a la llum aquí és que l'exercici de reflexionar més a fons, quan un està convençut de la bondat d'una teoria i de buscar nous arguments, és part de la tasca filosòfica i és enriquidor. Una altra cosa irritant de la filosofia i relacionada amb l'observació anterior és que la filosofia sempre sembla estar al mateix lloc. Sembla que no s'avança en filosofia. Per tornar a l'exemple que consideraven anteriorment, els filòsofs porten molts anys, des d'Aristòtil, discutint i pensant què és una causa. I encara no s'ha decidit. Sembla que no s'avanci. En el cas de la teoria de la referència, es resoldrà la qüestió? És possible que sí. Arribarem a un punt on tindrem la confiança d'haver arribat a una teoria correcta? Potser sí, i això ens porta a una altra reflexió. Aquesta és una àrea molt connectada a la lingüística, a la psicologia i a la ciència cognitiva. És molt possible que aquestes ciències donin respostes a moltes d'aquestes preguntes, si no totes, de la teoria de la referència. És possible. I això de vegades ha passat. Per exemple, moltes de les coses que els filòsofs es preguntaven i especulaven fa un segle sobre la ment humana s'han convertit clarament en qüestions per la ciència de la psicologia i per la neurociència. Això suggereix aquella concepció de la filosofia com l'origen del qual es van separant les altres ciències. Molts filòsofs pensen que aquesta concepció de la filosofia d'alguna manera disminueix el seu valor, perquè quan les qüestions que inicialment tractava el filòsof passen a l'àmbit d'altres ciències, es demostra que no eren qüestions filosòfiques. Però jo crec que aquesta és una, crec que no és l'única, però crec que aquesta és única, una de les funcions importants de la filosofia. En veure noves i interessants qüestions per pensar i per discutir, la filosofia sovint va obrint camí a noves àrees de recerca i a noves disciplines. Però, com he dit, no crec que sigui aquesta l'única funció del filòsof, l'únic interès de la filosofia. Sempre queda, sempre continuen havent qüestions genuïnament filosòfiques. Aquestes qüestions de fonament de les altres disciplines, tant les ciències més especulatives, com la física, com les anomenades ciències de disseny, les enginyeries, les ciències que no tenen com a objectiu primordial entendre el món, sinó produir coses que el transformen, com les disciplines pràctiques, el dret o la ciència política. Moltes d'aquestes qüestions autènticament filosòfiques són perennes. Sembla que els filòsofs, com deia abans, no avancin, perquè sempre estan discutint el mateix. Però és que l'avenç en aquestes qüestions no consisteix en eliminar la teoria incorrecta i quedar-se amb la correcta, sinó que consisteix en il·luminar diversos aspectes d'un mateix fenomen. I conforme van canviant les coses, conforme descobrim coses noves i conforme canvia la nostra societat, hi ha noves coses que il·luminar. Per tornar una altra vegada a l'exemple de causalitat, durant moltíssims anys, els filòsofs, tots els científics, entenien la causalitat des d'un punt de vista completament determinista. Hi ha la causa, hi ha l'efecte. L'adveniment de la mecànica quàntica i també les explicacions que s'han començat a donar en biologia i en biomedicina ens han fet pensar en la relació de causalitat d'una forma diferent i avui en dia comencem la gent a acceptar que potser hi ha un tipus de causalitat que és probabilística. La ciència i la interacció amb el pensament ens han fet canviar la nostra noció. Encara estem discutint, encara no ens hem aclarit en què és exactament una causa, però això és una cosa nova, és una forma diferent de pensar sobre el mateix tema. Per això, haig de dir que no crec que els filòsofs ens quedem sense feina a fer. Moltes gràcies. Bueno, moltes gràcies. Està tancat. Perdó. Moltes gràcies. Ui. Bueno, moltes gràcies.
I, bueno, si hi ha alguna pregunta, si algú vol fer algun comentari. A veure, tenim micròfon per... o no, no cal? No. Hola, jo em dic Carmen Chica i bé, em dedico a coses vàries, entre altres a la revista International Microbiology. Jo sempre digo Carmen Chica para todo, però bueno, el tema ara no és. No, deia que m'han agradat molt les dues presentacions i també les dues contribucions i també la presentació de la... sobretot, i m'ha fet gràcia ara, sobretot, veient que acaba de morir a Hugo Chávez, el que has dit que vas estudiar allà a Venezuela. No, jo anava la meva pregunta i com a en qüestió de filosofia, però que molt analfabeta, a pesar de que la vaig tenir la meva assignatura fa molts anys. No, era senzillament un comentari que primer has dit totes les coses que eren similituds entre ciència i filosofia, perquè has anat enumerant diferents coses. Amb el que dius finalment de que teories correctes o incorrectes, jo aquí penso que això sí que, segons la meva idea, pot ser una diferència en el sentit de que en ciència sí que s'arriben a demostrar teories que són incorrectes perquè tot és a base de l'experiment, noves tecnologies que et permeten saber coses, noves coses, i hi ha teories que sí que ja es deixen com a incorrectes i altres, o que ja es rebutgen i altres accepten. En el cas de la filosofia, poder la meva idea és de dir que jo no entenc que hi hagi d'incorrectes, sinó que uns elements que es poden contradir amb els altres tenint inclús tots raó. És una mica un comentari o una idea, res més. A veure, diverses coses. Una cosa que sí que és també important és que quan pensem en les ciències empíriques, la idea... depenent de quina ciència estiguis pensant, la relació entre l'experiment, les dades empíriques que un pot recollir i la teoria, moltes vegades cada vegada està més distant. Tu tens ciències que estan molt matematitzades i tens models que són pràcticament models matemàtics, models matemàtics que s'estan considerant. La idea de la ciència que tots tenim quan pensàvem que hi havia l'experiment crucial, no? En què tothom es reunia i llavors es mirava i es feia l'experiment, i si l'experiment sortia s'havia corroborat la teoria, i si l'experiment no sortia es podia deixar la teoria de banda. Això potser és una... Vaja, jo no sé vosaltres això com ho veieu des del punt de vista de la biologia, però hi ha un component teòric molt important a les ciències també, o sigui que pots tenir de vegades paradigmes que estan convivint. Pel que fa a la filosofia, la idea de que... No, jo no crec que qualsevol cosa... Jo no crec que la filosofia sigui qüestió d'opinió. Jo crec que quan pensem en ètica, per exemple, que pot haver més d'una manera d'explicar un fenomen i que les formes diferents d'explicar-lo doncs em portin a teories que potser són teories diferents que tenen, igual tenen els mateixos resultats. Per exemple, amb ètica, l'utilitarisme i l'ètica, el que s'anomena l'ètica aristotèlica, l'ètica de la virtut,
quan es tracta de caracteritzar si una acció és correcta o incorrecta, et poden produir el mateix resultat. I no és que una et digui aquesta és correcta, aquesta és incorrecta. No? Et poden produir el mateix resultat, però i això pot passar. Llavors, el que passa és que són teories que expliquen el perquè de forma diferent. Llavors, això sí que crec que pot passar. Que hi hagi, que, això no vol dir que sigui matèria d'opinió. A mi m'agrada més aquesta, a mi m'agrada més l'altra. Pot ser que t'expliquin de forma diferent i que te l'il·luminin de forma diferent. Això sí que crec que pot passar. Però això no crec que signifiqui que qualsevol opinió en filosofia es pot defendre. Es pot defendre i no... All anything goes, no? Bé, jo crec que en el cas de la biologia, que és l'únic camp que, en el qual puc parlar, evidentment sí que hi ha teoria, perquè el coneixement és l'acúmul de tots els coneixements que tenim des de que hem començat a estudiar, en aquest cas, biologia. I llavors, tots aquests models matemàtics que deies que potser s'allunyen, en principi es basen en resultats bé d'observació in vitro, és a dir, en el laboratori, a petita escala, i després es fan aquests models, o bé amb l'observació del món natural, però sempre hi ha molta experimentació. És evident que en els models matemàtics, o sigui, les matemàtiques també entrem ja en una mena de filosofia, entre cometes, perquè nosaltres podem també fer aquests models segons el que nosaltres volem amb les dades que tenim. És que això en els models matemàtics ja és una cosa a part del que és la biologia. La biologia és estudiar els fenòmens, per exemple, del pensament, és les neurones com transmeten aquesta informació. És una cosa, no sé com explicar-me, palpable, que tu tens dades que pots obtenir i tenir-les en material. Jo crec que allà l'avançament tecnològic fa veure o rebutjar o no hipòtesis que abans tenien encertades, però tot això és l'acúmul de tots els coneixements que anem tenint. Si no tenim aquesta base històrica, evidentment no podem plantejar, però hem d'agafar tot en conjunt. I, evidentment, ens fa falta, per d'aquest pensament, doncs, innovació tecnològica, que és el que realment després ens fa veure si anem millor o pitjor encaminats. Crec. Bé, soc Ricard Guerrero, que soc catedràtic de microbiologia. Bé, podríem dir moltes coses. Evidentment, estic molt d'acord i gràcies per dir-nos l'etimologia de ciència, que és el que diuen sempre, no sabíem per què. Doncs està... Bé, jo diria que sí que són dos mons i dues visions, perquè els científics han desenvolupat els instruments, que és un element extern, que això ajuda molt. És a dir, i també acceptem una cosa que qualsevol sap si és veritat, és que existeix un món extern, objectiu, o sigui, encara que no existeix l'observador, doncs també existiria. Això dona unes grans avantatges. Un dels principis de Francis Bacon, el nou Organon, és que l'instrument i l'observador ha de ser diferent. Per tant, és més fàcil observar els bitxets, encara que es poden donar interpretacions. Us recordo que Cajal va guanyar el Premi Nobel perquè, bueno, juntament amb Golgi, que deien el contrari. O sigui, un deia que era tot un conjunt de cèl·lules i un altre que les cèl·lules estaven separades, que és l'altre no era correcte, a tots dos li van donar el Premi Nobel. És a dir, que sí que en les ciències tenim un element extern i uns instruments que van progressant que en van fer, però que sempre en la ciència es necessita el paradigma. I ho dic perquè, perdoneu, perquè jo sempre explico una anècdota, que les llargues hores que jo estava a Davis, Califòrnia, esperant com creixia salmonella, que és molt senyora i unes vegades creix i altres no, doncs m'havia d'entretenir. I com allà confiaven en les biblioteques, cosa que aquí no, i tenien biblioteques, doncs em passava llegint tots els journals bacteriològics, us asseguro que és una cosa avorridíssima, mestre. I en cada número algú descobria els nuclis dels bacteris.
És a dir, hi havia una cosa que és el mesosoma, una cosa que és el bacilo, perquè, atenció, a causa d'un descobriment, que és el microscopi electrònic. Amb microscopi òptic no es veu què hi ha dins d'una boleta, microscopi electrònic es talla i es veu moltes coses. Bé, doncs quan va sortir això, tothom, com coneixem perfectament el nucli de la cèl·lula eucariota, que és més gran i es veu amb microscopi òptic, doncs ho feien amb l'electrònic i descobrien i tal. I fins que va sortir un senyor i diu, no busqueu, és que no hi ha nucli. O sigui, va canviar el paradigma i llavors doncs, procariotes, que va ser Stanis. El problema de les ciències humanes, evidentment, és una mica que estem, són ciències humanes, són provocades i és el nostre món, interpreta la realitat. I aquí se me'n venen dues frases que a mi em van ensenyar el llatí, que suposo s'atribueixen a Sant Agustí, però és que jo no, cada vegada que surt una cosa no me la crec. Una era, no li foras ire in interiore hominis habitat veritas. D'això es diu, bueno, aquí tenim la veritat i és el que es feia. Però també hi ha una altra frase ètica en el que has dit, que deia una cosa així com Ovidio meliora provoco de teria secur, que és la interpretació del que tu... A veure, perdona, no aneu fora, en l'interior de l'home, doncs això per les ciències, habita la veritat i l'altra, veig les coses, veu el que és el millor, però segueixo el pitjor. Perquè tu estaves citant de l'ètica i tens entre les mans el llibre de Salvador Giné, que jo recomano, i allà, efectivament, allà, doncs, el filòsof arriba a unes conclusions, el sociòleg arriba a una altra, i coincideixo en això. Molt ràpidament, la Royal Society que tu has citat, efectivament, es reunien els científics, a Newton i tal, a veure, jo suposo que van fer moltes coses interessants, com la màquina del buit, després, etc., que ha vist Frisley anys després. Però una de les coses que ja me'n recordo és que hi havia la tradició anglesa, que no conec, que si una aranya pujava per una paret i tu deies, jo recordo, i gritaves, perquè els irlandesos eren molt catòlics, Sant Patrick, doncs l'aranya s'aturava. I ells van observar que l'aranya pujava i si dient Sant Patrick molt fort s'aturava, i si dient Sant Patrick baixet no s'aturava, i si dient qualsevol cosa, water o el que fos, doncs l'aranya s'aturava. No és broma, són els que diuen, que van descobrir que els escorpins no es picaven, perquè no produïa això. Això diuen que van fer un cercle de foc, imagines els senyors amb perruca i tal, allà posant, no sé d'on portaria l'escorpí del Marroc, i posant un cercle de foc i van demostrar que, clar, el pobre es contreia i tal, però que de cap manera es clavava l'agulló, etc. Moltes d'aquestes coses, i això era la Royal Society, o sigui, que realment... Bueno, acabem. La ciència fa molts errors. Per exemple, si jo pregunto aquí per la revolució copernicana, tothom venia, esclar, la revolució copernicana... La revolució copernicana, el que diu Copernic és mentida. És un error total. El Sol no és el centre de l'univers. És mentida. O sigui, el que passa és que aquest error va servir després per tenir idea. El que és autènticament vàlid de Copernic és dir no és la Terra el centre de l'univers, és una altra cosa. I d'aquí podem progressar. I acabo amb dues coses. La gent té la idea de que la ciència, els conceptes no canvien. Perquè com sempre agafem l'últim, els científics fem això. Ara parles del microbioma, clar, suposat, tothom, tal. Bueno, però uns senyors, per dir que l'úlcera gastrodenal la produïa un bitxo, un microbi, tots els metges, els estomatòlegs, els que feien operacions, els que guanyaven milions en les medicines, els que estirpaven, tal, i ara són aquests metges mateixos, amb perdó, els que diuen el microbioma humà, etc. Li van donar el Premi Nobel, els dos metges australians raríssims, que l'any 1982 van dir que l'úlcera produïa un bitxet, una cosa que van dir, i bueno, o sigui, errors, el que passa és que sempre agafem, no ens en recordem de tots els errors. I una altra advertència que també s'aplica a les lletres és que estem acostumats o pensem, bueno, dues coses. Una, que quan existeix un fet, que ja ho he dit al principi, en quan el veus és com una illa, una illa més del Pacífic, és desconeguda fins que arriba un vaixell expert, com el
com el Tomàs de Berlanga quan va descobrir els Galápagos, es va despistar, anava no sé d'on del Perú a Mèxic i pum, es va trobar unes illes amb uns tortugons així de grossos. Bueno, doncs, és, bé, no tenia més remei que descobrir-les i veure que no havia. No és veritat, és a dir, tu pots estar mirant les coses i no les veus si no tens un frame of reference, si no tens un model en el qual ho encaixes, si no interpretes d'alguna altra manera. I l'altre és molt important. Atenció a les paraules. Un dia Genoa, continuarem perquè tal Gou s'ha mort i precisament no ha deixat... jo crec que feia, i t'ho explicaré un dia, l'error que havia entre els realistes, que eren idealistes, i els nominalistes, que eren el segle XII. O sigui que, perquè ell diu no existeixen els procariotes, Gou s'han tingut grans discussions, i en realitat és que el procariot és una cosa que ens inventem nosaltres. No entrem. Però una cosa molt important. Els científics, o pensem, totes les persones són, i nosaltres també, que les paraules sempre han estat així. Això la Mercè Piqueras ho ha explicat moltes vegades. I que quan diem fotosíntesi, doncs està claríssim que la fotosíntesi... No, la paraula fotosíntesi ha canviat moltíssim en el concepte. I fins i tot experts en fotosíntesi actual i llibres, li preguntes què és la fotosíntesi i t'ho diu una cosa totalment equivocada. És a dir, que si vosaltres esteu pensant que he estudiat això, que la fotosíntesi és que les plantes trenquen l'aigua, això arribem, i produeixen oxigen, això és fals, això no és la fotosíntesi. Si us ho asseguro, podeu preguntar després què és la fotosíntesi. No, o sigui, la fotosíntesi no té res a veure al principi ni amb l'aigua ni en desprendre oxigen. La fotosíntesi no desprenia oxigen al principi, era una altra cosa. Ara, per què? Perquè la paraula fotosíntesi continuem utilitzant igual, però el concepte, els que sabem, ha acabat. I això, aviso, jo suposo que en filosofia més, però que moltes vegades estem dient una cosa i donem, va, la úlcera gastrodinal produeix l'Helicobacter pylori. Però arribar a aquesta conclusió i crítiques, no sé si Mercè volia parlar del burro d'Orce, però seria un bon exemple, no, que està molt de moda en aquests dies entre els científics, de que la ciència no està gens clara, costa molt arribar a això. I una cosa que s'aplica als dos, has dit una cosa importantíssima, i és la capacitat matricial, ho has dit d'una altra manera, que té una relació causa-efecte. Quan hi ha solament un element bionívo, que és A, B, B, tal, però quan tens A, B, C, D, tal, hi ha una interacció. Està claríssim, però no havia vist mai fins que tu ho havies explicat, i contesto a la Merche. Si abans deies malaltia, infecció, cistitis, urinària, doncs bitxo, malaltia, bitxo, humà, no. Una persona, sabem que es va tragar el còlera i no li va passar res. I tu tens moltes infeccions i tens tal, i pot no donar-te malaltia. Necessites, home, clar, si et menges moltíssim còlera i tal, però que la reacció, que el que avui sabem els microbiòlegs, és que la reacció, la malaltia, no és una relació causa-efecte. Has de tenir el bacteri, has de tenir l'humà, però poden passar moltes coses entremig, per exemple, tenir tot això. O sigui, que en això sí que els científics estem fent una mica menys autoritaris del que eren. I l'exemple són les malalties ara. Sí, una de les coses que em sembla important del que deia Ricard és que hem de tenir en compte que això passa no solament en la ciència, sinó en qualsevol aspecte de la nostra vida. Canviem els criteris de classificació de les coses, els criteris segons els quals certes coses pertanyen a la mateixa classe o no pertanyen a la mateixa classe. En biologia suposo que fa molts anys les classificacions es feien per característiques superficials, després això va canviant. I al anar canviant aquestes coses van canviant la nostra concepció del món i va canviar la nostra concepció de la ciència. Una de les coses que m'ha cridat l'atenció és que tu has dit que la relació bitxo-malaltia no és de causa-efecte. Jo diria que tal com utilitzem avui en dia la noció de causa, sí que és causa. El que passa és que pot ser una causa probabilística. Això és una cosa que, si ens n'anem a l'època de Hume, per exemple, Hume no aplicaria la noció de causa d'aquesta manera. Diria no, perquè la causalitat és conjunció constant. Això és el que deia Hume.
quan es produeix, tens dos esdeveniments, tens un esdeveniment de tipus C i un esdeveniment de tipus E. I sempre que tens un esdeveniment de tipus C, sempre tens un esdeveniment de tipus E. És causalitat el que ho diríem determinista. No m'agrada el nom perquè la gent pensa que és fatalista, com si hagués estat escrit des de sempre. No és això, és una qüestió de conjunció constant al 100% dels casos. I avui en dia, clar, l'adveniment de la mecànica quàntica ha fet molt en que la gent pensi que potser l'atzar és part de l'univers. Hi ha molta discussió amb això, no solament entre els físics, també entre els filòsofs i els filòsofs de la ciència, perquè no està clar, la ciència no ens ha dit encara si l'atzar és part de la natura o si és una mesura de la nostra ignorància. Però amb tot això, el que sí que és cert és que ha canviat la nostra noció de causa. I ha canviat, i llavors classifiquem el que són o no són causes d'una forma diferent. I això són qüestions metodològiques, són qüestions que els interessen als filòsofs, però són qüestions que no pertanyen a cap ciència en concret. No són els físics els que es posen a estudiar què és una causa, o els biòlegs, o els historiadors. És una cosa que talla totes les ciències. Llavors, per això, ens interessa a nosaltres. A més, som les xiques per a tot, en cert sentit. Mercè Piqueras, i em dedico a la comunicació científica. Volia fer un comentari només sobre el dels estereotips de les dones científiques amb el dibuixet aquell, que crec que aquests dibuixets, de fet, el que reflecteixen és la visió que té la societat, i és més, fins i tot les persones que haurien de tenir una altra visió. L'any passat la Unió Europea va voler fer una campanya per promoure la participació de les noies, o sigui, animar a les noies perquè fessin estudis científics, i van fer un vídeo, no sé si l'heu vist, però se'n va parlar moltíssim, tot que el van retirar els dos dies, però ja estava penjat a YouTube i ha corregut molt, en què el laboratori més aviat semblava una discoteca, perquè les noies que sortien doncs semblaven models, i l'únic que anava amb bata blanca era un noi que estava assegut al costat del microscopi i es mirava les noies com ballaven. O sigui que si això es fa per atreure les noies a les carreres científiques, no sé, ja dic que va, a més, va sortir un divendres i el cap de setmana el van retirar, i jo vaig pensar que l'enrenou que deuria fer perquè a Brussel·les algú dissabte, durant el cap de setmana, tregui un vídeo que s'ha penjat en un web de la Unió Europea. I després una altra cosa que volia dir, que a mi m'ha passat una mica, saps com aquell personatge de Molière que un bon dia es va assabentar que havia estat tota la vida parlant en prosa, doncs quan has dit lo que era un filòsof, allò de la persona que es meravella, això, he pensat, doncs ves per on, jo sóc una filòsofa, perquè, i suposo que molts dels d'aquí que estem aquí també. Sí, perdona. Bé, jo sóc la Clàudia Fonseré, estudiant de Biologia Humana, i tan sols volia comentar una mica el que has dit al principi, durant la presentació, de la necessitat de vincular també les carreres de ciències en el que seria les humanitats, perquè en molts casos, o sigui, el que estem fent és estudiar, i no reflexionar sobre el que estàs estudiant, sinó que ja t'ho prens tot com un dogma, quan en realitat la ciència no hauria de ser dogma, sinó que ens hauríem de plantejar moltes de les coses, perquè potser d'aquí 20 anys han canviat. I un cas que a mi, o sigui, a vegades em plantejo, que és, per exemple, la teoria de l'evolució de Darwin, que tots ja tenim com molt assumida com que el medi és qui ens està seleccionant, i tot i que hi han hagut canvis i altres perspectives que han anat com afegint, però tots són com afegitons a una teoria que potser és incompleta actualment, i que en molts casos ni tan sols ens ho plantegem, sinó que ja ho agafem com una idea que és nostra i que no ens la mirem com que podria ser falsa, no? Sinó que ja l'agafem com una cosa nostra. Jo crec que una de les coses més importants que,
que ha dit la Genoveva quan començava la seva presentació és que el que tenim en comú són les preguntes que ens fem. I jo crec que en algun moment, quan estudiem, perdem aquesta capacitat, ho donem tot per suposat, i perdem aquesta capacitat a vegades de fer-nos preguntes correctes o fer-nos preguntes de si això és veritat o no. I jo crec que això aquest començament que ha fet la Genoveva de com comencem a això, què és la ciència i en qualsevol de les seves vessants, crec que és molt important. Bé, la meva opinió respecte a lo de Darwin o en general temes científics és que el temps ho dirà. Llavors, estem ara en el temps en el que no hem trobat cap altra hipòtesi que pugui explicar de forma diferent el que estem veient. Però, clar, això és el que hem estat comentant. La ciència progressa. Llavors, d'aquí a 100 anys, 50, 20, 10, potser sortirà algú amb una idea genial. És el que estem dient ara de possible evolució, que no està acceptada, és el paper dels microorganismes en l'evolució dels macroorganismes que estem observant ara. Això és una idea novedosa que evidentment no està gens acceptada, exceptuant per alguns microbiòlegs, que evidentment pues, creiem en aquesta idea. Però això és el bo, és que es proposen, durant una època es pensa, ve algú que diu alguna cosa diferent, evidentment es criticarà, perquè clar, sempre qualsevol idea nova, com ja s'ha comentat, costa de que la comunitat científica que ja té establert pues, aquesta idea rebutgi i accepti la nova, però evidentment si hi ha gent que treballa i que demostra que això és la nova versió de la realitat o que explica aquest fenomen, la comunitat científica acaba adoptant aquesta nova idea. I és que això és el progrés, és canvi, rebuig i novetat. Evidentment no podem dubtar de tot. O sigui, tenim unes bases, aquestes són les que ara encertem, perquè és que no hi ha ningú més que doni una altra solució. És com lo de l'origen de la vida. Ara l'origen de la vida és pues, la hipòtesi de l'evolució bioquímica. Però hi ha uns altres, la panspermia. Home, i per què no? Saps? Vull dir, són coses que encara no tenim una certesa, surten hipòtesis i només queda el temps perquè amb noves tecnologies es donen respostes a nous canvis, crec jo. Sí, un comentari, això que deia la Dacha al començar, que en els currícula de la teva universitat en concret hi havia assignatures, disciplines d'humanitats i que aquí no hi són, efectivament, no només, de fet hi són a les carreres d'universitats religioses que de l'Església, no? Hi ha ètica, però sobretot hi ha religió i el que sigui. I en canvi les altres no sol ser-hi. Quan érem estudiants, això ho suplíem, aquesta mancança, fent grups de teatre, fent cinefòrum, ho fèiem nosaltres. No? I ara això, jo diria que s'ha perdut inclús. Si veus els anuncis de la facultat, de les facultats en general, veus conferències de la nova Acròpolis o veus crides a la donació de semen o d'òvuls o veus la crida per la festa de tal discoteca. Però en canvi, això altre ni en els currícula ni en les activitats de l'estudiant surt. No? I m'imagino que amb la nova idea que es té amb la nova política universitària, etc., encara pitjor, no? Perquè inclús una història de la ciència, per exemple, deu sonar com algo absolutament que no serveix per res, per tant, anem directament a la enginyeria o a aquest tipus de carrera que té una sortida molt clara. Bé, no sé si això ho veig així perquè ja tinc una certa edat, no? Però efectivament allò que et donava la universitat, que no era el currículum, no era només el currículum, sinó que era tot l'altre,
i que tu ho tenies dintre el currículum i nosaltres no, doncs cada vegada hi és menys, per desgràcia.